A continuació té la paraula el senyor Òscar Ordeig per defensar les esmenes presentades pel grup parlamentari socialista. Gràcies per donar-nos l'oportunitat de fer una reflexió no tan sectorial com estem acostumats a fer, sinó més territorial, més de conjunt, precisament, d'un territori al qual, evidentment, té unes necessitats compartides en alguns àmbits, però específiques en alguns d'altres, perquè tenim un territori, com sempre dic, Catalunya, un territori divers, plural, i, evidentment, cal que així que les polítiques públiques també hi donguin aquest enfoc. Estem en un moment de dificultats, estem en un moment d'incertesa, i jo diria, a vegades agreujades aquestes dificultats, aquestes incerteses, per no trobar un projecte polític clar pel nostre territori, no a la província de Lleida, qual ens sembla un nom una mica arcaic, perquè hi ha Pirineu, Aran, comarques de Lleida, amb realitats també molt diferents, com és obvi, orogràfiques, però també socioeconòmiques. Per exemple, arribem, doncs evidentment, comencem aquest 2017 amb el trist rècord de tenir la pitjor dada en inversió pública de la Generalitat des del 2010 a les comarques de Lleida, amb una retallada del 86%. Cap territori s'ha retallat tant com a les comarques de Lleida, un 86%. Conscients de les dificultats? Sí, però evidentment conscients que tenim molts reptes, que tenim oportunitats, que tenim dificultats, però que necessitem eines d'inversió, de serveis públics i d'una estratègia clara i concreta per Lleida, pel Pirineu i l'Aran, perquè fa anys que reivindiquem una i una altra vegada els equipaments públics essencials, la inversió en infraestructures per serveis essencials i, en definitiva, no per ser un territori o sectors subvencionats, sinó per ser un territori competitiu. Tindrem molts problemes si construïm una Catalunya amb èxode rural, com deien les notícies fa pocs dies, en el qual el 60% dels pobles de Catalunya estan perdent població. Què volem? Una Catalunya massificada entorn de les grans ciutats, amb problemes per gestionar el territori, amb problemes per produir aliments, amb problemes mediambientals, amb fractura territorial i, evidentment, amb una pèrdua d'oportunitats econòmiques arreu del país. Territori equilibrat, amb oportunitats i, evidentment, que sigui també motor d'activitat econòmica. Les dades parlen: renda per càpita inferior a la mitjana de Catalunya, a les zones rurals, l'envelliment per sobre de la mitjana i despoblació en algunes d'aquestes comarques també per sobre de la mitjana de Catalunya. Jo crec que no cal confondre l'orgull de país, l'orgull de territori, l'orgull de ser del Pirineu amb, evidentment, ser ferms, amb reivindicar allò que és just, allò que és necessari, perquè s'ha demostrat en aquesta moció, amb les 20 esmenes que hem presentat i que en podíem haver presentat molt més, evidentment que hi ha necessitats i temes pendents. No volem una visió centralista homogènia de Catalunya, perquè som una societat diversa, plural, i per tant tenim també un territori divers i plural que té necessitats específiques. Hem de posar en valor les persones i els territoris, independentment del que tinguem, independentment d'on visquem. Demano, si us plau, als diferents portaveus el seu suport per intentar que tinguem una moció territorial ben compensada, ben entrenada i, evidentment, que tinguem un missatge pels nostres ciutadans positiu d'aquest ple d'avui. A continuació té la paraula el senyor Albert Batalla del grup parlamentari Junts pel Sí. Bé, tot és qüestió de prioritats. Jo crec, sincerament, que la prioritat d'aquesta moció, més que debatre i resoldre, és lluir. Davant d'això, el nostre grup parlamentari tenia dues possibilitats: votar un no a tot, com una esmena a la totalitat, precisament aquesta forma, o bé entrar a fer esmenes. Moltes s'han acceptat, molt bé. D'altres s'han transaccionat, molt bé. Aquest fet suposa un canvi en majúscules respecte al to catastròfic que vostè va demostrar en la seva interpel·lació. Després ha arribat el moment de veure com es posicionava davant les esmenes que han fet altres grups, i aquí ja ha arribat, si em permet, el festival total. Ha estat la carta als Reis, on ja no només ha presidit aquesta acció al lluïment, sinó que ha brillat d'una forma molt clara la tàctica i fins i tot la postveritat. Parlen dels Tres Ponts. Tres Ponts està en procés de licitació, 47 milions d'euros. Avui s'estan fent obres a Tres Ponts. Si vostè hi passa, veurà que hi ha carril alternatiu perquè s'estan fent obres. És igual, vostè ho manté.
Parlen de doblar la marca Pirineus. La marca Pirineus, el 2016, malgrat que la Generalitat va anar amb pressupost prorrogat, s'ha doblat, però els és igual. Parlen de revertir la retallada de la contractació als serveis de l'Hospital de la Seu, que ha estat d'un 20%. S'ho han inventat. La retallada ha estat d'un 4,15%, molt per sota la mitjana del país. S'ho han inventat, però la veritat a vostès els deu importar ben poc. Senyor Batalla, per què em demana la paraula? Sí, president, després demana votació separada. Voldríem votar separadament els punts el 39 bis, el 39 ter, el 39 quater, el 39 quinques, el 44, el 46, el 47, el 51, el 58 bis, el 72 ter, el 72 quater i el 83, que es poden votar conjuntament. Tots. Gràcies. Comencem la votació. Sí que l'he dit, sí. Bé, tots aquests punts, no els repeteixo, han quedat rebutjats per 61 vots a favor, 72 en contra i cap abstenció.